Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. L'equip de psicologia del SEM treballa en l'aplicació gestioemocional.cat des de mitjans d'abril. En un moment crític, sumant centenars de contagis dia a dia i amb els hospitals catalans al límit del col·lapse. En aquells moments, les emocions negatives estaven directament relacionades amb la por al contagi, a ser infectat o a infectar a persones properes. La por a morir, la por a contagiar-se, la por a contagiar algú i que la conseqüència sigui morir-se. En el segle XXI que estem i on pensàvem que una societat tan avançada, tan tecnològica, podia combatre absolutament tot a nivell sanitari i fer que no fos possible una cosa d'aquest tipus, bueno, s'han trencat els esquemes. Una angoixa que en els darrers dies s'ha anat debilitant. Ara les preocupacions comencen a ser per altres qüestions. Ara estem trobant, per exemple, més problemàtica vinculada a la desescalada i al sortir del confinament i tenir que tornar a recuperar la vida, molta problemàtica de tipus social, econòmic, de precarietat, de pors, de què és el que vindrà. En definitiva, més preocupació relacionada amb com serà la tornada a la normalitat i com es produirà aquesta desescalada. Encara hi ha una certa incertesa, però ara la gent s'ha de fer, ha d'afrontar la incertesa de com continuarà tot això, com continuarà la meva vida, seré capaç, etc etc. Llavors ens trobem molt, el perfil va canviant en funció també de com va canviant dia a dia la realitat de la pandèmia. La por, però, continua sent l'emoció que conviu aquests dies amb la humanitat i s'ha convertit en el nexe d'unió de milions i milions de persones al món. La por a morir ha fet que molta gent entrés en un nivell de consciència, de civisme, de solidaritat, perquè això en definitiva és el que uneix a la gent, no? La gent s'ha trobat sense cap diferència davant d'una realitat que puc contagiar-me i morir-me, i més enllà del que sigui la teva vida fins aquell moment, aquest ha estat el nexe d'unió, bàsicament, per tothom, no?